presentem el tercer volum de la col·lecció didàctica del català de publicacions de l'Abadia de Montserrat, que es titula Tecnologies per la didàctica de la llengua, que el podeu trobar sigui en paper com també en format digital. Bé, la col·lecció didàctica del català té com a objectiu anar a donar als docents de llengua una eina útil i efectiva i d'actualització sobre la didàctica del català des d'una perspectiva rigorosa, pràctica i bé, tots els volums que la componen estan concebuts per cobrir aquest ventall de temes sobre diferents disciplines que intervenen en la tasca docent. Per la presentació d'avui del tercer volum de la col·lecció comptem amb els dos autors, a qui vull agrair la disponibilitat a participar en aquesta activitat de Cercle Presenta i també felicitar-los per la feina feta perquè han aconseguit fer un llibre molt útil i fonamentat en la recerca sobre tecnologia, sobre el seu tema, però alhora molt aplicat a la realitat a l'aula, o sigui, molt pràctic per aquells neòfits a vegades que ens fa una mica de basarda entrar en aquest tema. Bé, els autors no necessiten presentació perquè els coneixeu molt bé, però voldria resumir ràpidament la seva trajectòria. El Joan Tomàs Pujolà és doctor en Lingüística Aplicada per la Universitat d'Edimburg, Escòcia, és professor titular del Departament d'Educació Lingüística, Científica i Matemàtica de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona i col·labora a l'Institut de Desenvolupament Professional de la mateixa universitat en la formació de la competència digital del professorat universitari. Actualment és l'investigador principal del grup de recerca RealTIC i membre del grup d'innovació d'IDAL. Les seves línies de recerca se centren en temes relacionats amb la integració de la tecnologia en l'ensenyament de llengües. I l'Olivia Espejel Nonell és doctora en didàctica de les llengües per la Universitat de Barcelona, és professora d'espanyol i formadora de docents i combina la docència amb la recerca en l'àmbit de la tecnologia i l'aprenentatge de llengües. Actualment és professora associada a la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona i a Idiomes UAB Barcelona. Forma part també del grup de recerca RealTIC. I res, i ara donem la paraula als autors perquè ens presentin el llibre i bé, els torno a agrair la seva disponibilitat, també a tots vosaltres que sou aquí. I bé, només us faig l'últim recordatori, si voleu no aparèixer, crec que no apareixereu, tanquem les càmeres i el micro també. La presentació s'està gravant i si teniu preguntes, això que us deia, les escrivim al xat i en acabar podem recollir, les recollirem i en acabar les traslladarem als autors. I bé, res més. Endavant, Joan Tomàs o Olivia, i benvinguts. Moltes gràcies, Albert, i moltes gràcies a tothom per estar aquí avui a la presentació d'aquest llibre tan maco, del qual el Joan Tomàs i jo estem molt contents i molt orgullosos que hagi sortit. Si vols, Joan Tomàs, compartir el PowerPoint mentre vaig introduint. Jo també agrair la invitació per presentar i agrair la invitació a participar en aquesta col·lecció, evidentment. Jo penso que era un material o un manual que crec que serà molt útil i a més molt necessari i a nosaltres ens ha fet molta il·lusió també participar i fer-ho i treballar junts. Així és que començo compartint una mica de presentació i anirem xerrant una mica sobre el llibre. Comparteixo, Olivia. Sí. Aquí va. Aquí va. Com dèiem, és un llibre que ha estat relativament fàcil de fer, tot i les complicacions d'escriure un llibre, però el Joan Tomàs des del principi el va plantejar com tot allò que ensenyem a les aules, quan fem formació de professors, ja sigui junts o cadascú per la seva banda, quan ens conviden a fer conferències i tallers i tot, doncs d'alguna manera posar-ho tot junt i en format de petits capítols que fossin fàcils de llegir, assequibles i molt fàcils de portar a l'aula, no? Totes les idees que apareixien en aquest llibre. I d'alguna manera, tot el temps que hem estat escrivint, en realitat teníem en ment els nostres alumnes, que a la vegada són o seran professors de llengües.
D'aquí ve la dedicatòria, perquè els hi vam demanar als de la col·lecció, podem fer una dedicatòria? I ens van dir que sí, que podíem dedicar. No volia dedicar ni a la nostra mare ni al nostre pare, sinó era que aquesta dedicatòria és aquest concepte d'on venia o d'on traspua tot el que hi ha dins d'aquest llibre. Nosaltres portem treballant junts durant 11 anys formant a professors en l'ús de la tecnologia i volíem mostrar aquesta qüestió. No? I aquesta dedicatòria té aquesta idea que està al darrere, no? de fer o d'agrair la possibilitat de conjugar el que deia l'Olívia de tota aquesta idees i activitats i treballs que hem fet formant a mestres i a professors utilitzant la tecnologia. Digues. No, continuem. Vale, ok. Vale. L'índex està dividit en dues parts. També és una novetat envers els altres llibres que teníem. També és una de les coses que vam demanar als editors. Podem dividir, sempre aquí, trencar una mica els altres dos llibres de la col·lecció, seguint la mateixa línia, però volíem trencar realment, veure dos parts i fer un llibre una mica diferent als llibres d'anglès dedicats a aquest tema, perquè la majoria de la bibliografia que hi ha actualitzada d'aquest tema està en anglès. Fins i tot, hi ha alguns llibres en castellà, però fins i tot les més actualitzades estan en anglès. I moltes vegades aquests llibres focalitzen en les habilitats lingüístiques o en els sistemes lingüístics, és a dir, gramàtica o parlar, interactuar, escriure. I nosaltres volíem trencar aquesta manera de plantejar-ho i fer-ho d'una manera més holística. I, per tant, ho vam dividir en dues parts. Olívia, vols comentar? Sí. Doncs la primera part, com podeu veure, són tots modalitats d'ensenyament en els quals la tecnologia juga un paper primordial, òbviament tot el que és ensenyament en línia, que és, jo crec que avui dia, després de la pandèmia, tothom ha tingut algun tipus d'experiència en aquest ensenyament, tot i que moltes vegades va ser un ensenyament de molt poca qualitat, no? Allò que en dèiem de l'ensenyament remot d'emergència, perquè realment no havia estat dissenyat per fer-se en línia i era més aviat el millor que podíem fer en les circumstàncies que teníem. No? I jo crec que en aquest capítol el que pretenem és donar una visió de què és el que hauríem de fer si volguéssim dissenyar de bon començament aquest tipus de modalitat d'ensenyament de llengües. No? El segon capítol és potser una mica controvertit ara mateix perquè en molts llocs s'estan prohibint les tecnologies o s'estan restringint l'ús d'aquestes tecnologies mòbils per l'aprenentatge, però en cas que no sigui que no estiguem en aquest context tan restringit, val la pena plantejar-se què és totes aquelles coses bones que també ens porta la tecnologia mòbil i com podem fomentar l'aprenentatge en els nostres alumnes i desenvolupar les seves competències digitals també perquè siguin capaços d'aprofitar la tecnologia que tenen al final a l'abast. Si no és dins l'escola, serà fora al final. No? Parlem també d'intercanvi virtual, que són tots aquests projectes educatius que es fan posant-se en contacte diferents institucions educatives i fent que els aprenents estiguin en contacte per aconseguir desenvolupar moltes coses, generalment llengua, diferents llengües, però també molta competència intercultural, qüestions de tecnologia, etc. I donem una visió de l'abast d'aquests intercanvis virtuals i consells per si algú es vol enfrontar a fer un d'aquests projectes que val molt la pena perquè són realment molt macos de fer, però realment s'han de dissenyar bé i porten molta feina, doncs consells per qui vulgui fer. No?
El capítol 4 és sobre enfocaments lúdics, que en Joan Tomàs és un expert, i donem també, aquí dins dels enfocaments lúdics, entre moltes coses, potser una de les que sona més és això de la gamificació, que s'aprofita molt de l'ús de la tecnologia, i també es donen idees de com gamificar l'aula de llengües, i veurem més endavant exemples d'aquest capítol perquè veieu com no ens quedem només en la teoria, sinó que ensenyem unitats didàctiques completes perquè realment el professor que vulgui pugui fàcilment portar aquestes propostes a l'aula, no? I l'últim capítol d'aquesta part és la classe inversa, que és donar la volta a la classe de manera que la teoria la treballin els alumnes a casa i les classes presencials estiguin destinades a fer pràctica realment, no? Que moltes vegades a classe ens quedem sense prou temps per practicar, per xerrar i per fer activitats molt d'ús de la llengua. I un altre cop mostrem diferents maneres de portar a terme tota aquesta modalitat. I la segona part l'expliques tu, Joan Tomàs? Sí, la segona part em toca a mi, em sembla. La segona part, doncs, a part d'aquestes modalitats d'aprenentatge, l'èmfasi de la producció comunicativa a l'aula va lligada amb la tecnologia, amb el que nosaltres definim com a competència comunicativa digital. Llavors, és donar totes les oportunitats que els alumnes poden tenir a l'abast en aquest món digital, tant sigui a internet o tant sigui una mica més tancat. I, per tant, aquests capítols van destinats a com fer servir aquestes eines per a aquesta producció i per desenvolupar aquesta competència comunicativa en aquest àmbit digital. No només, evidentment, la competència comunicativa la desenvolupen en general, però també específicament en aquest entorn digital. I, per tant, com veieu, han estat dividits en diferents capítols. El capítol 6è de xarxes socials també bastant polèmic perquè últimament segons a quina edat, s'estan prohibint l'accés a les diferents xarxes i, per tant, bloqueja una mica aquest procés de treball educatiu envers a la prohibició, però donem també eines per treballar aquest tipus de competències comunicatives digitals en aquestes xarxes socials que podem treballar. El capítol 7 ja va més enfocat en tot aquest concepte de desenvolupar productes digitals comunicatius, com pot ser un podcast o com pot ser una infografia. També veurem exemples. I, per tant, són productes que desenvolupen la competència comunicativa i, juntament, la competència digital. És a dir, que acaben sent una mica interdisciplinars en aquest aspecte. I, per tant, també donem moltes guies per desenvolupar o per fer el procediment per treballar aquests productes digitals. Els dos següents capítols són una mica més el que parlem de present-futur o present immediat i que tenim. I una és la realitat ampliada, que en el món de català és bastant limitada, llavors molts dels exemples els hem tret d'altres llengües, però de possibilitats, i que és una de les coses que les realitats ampliades ens focalitzem sobretot en la realitat augmentada i menys en la realitat virtual. Perquè no hi ha tanta tecnologia a l'abast que sigui factible per poder portar-lo a terme. Però sí que hem intentat endinsar-nos una mica perquè és una cosa que s'està treballant encara que, com dic, de manera limitada en aquests moments. I, per altra banda,
evidentment, està tot el concepte, no podíem oblidar-nos en aquests moments, de la intel·ligència artificial generativa, no? I totes les preocupacions que els docents ens demanen com poder treballar aquesta eina d'intel·ligència artificial i com integrar-la a les nostres classes d'una manera responsable, d'una manera efectiva i que serveixi no per solucionar o acabar fent un producte, sinó que serveixi com a mitjà per aprendre amb aquestes eines. I finalment acabem amb el capítol del portafolis digital, el qual nosaltres és una eina d'avaluació molt potent que permet recollir les evidències que puguin ser de les xarxes socials, dels productes digitals, d'aquesta feina que hem fet per aconseguir o per desenvolupar la competència comunicativa digital i que recull o pot recollir totes aquestes evidències per ser un element d'avaluació interessant i sobretot d'avaluació formativa en aquest procés de creixement i desenvolupament de la llengua. Per tant, més o menys, i després tenim, evidentment, les referències bibliogràfiques que, com podreu veure, són bastant actuals. Per tant, hem fet un repàs una mica així general de què us trobareu en cada un dels capítols i la raó per la qual hem separat aquestes dues parts en aquest llibre. Si vols afegir alguna cosa, Olivia, afegim, Si no... Continuem. Continuem. Ensenyem les tripes del llibre. Va, anem a ensenyar una mica ara alguns exemples i algunes tripes. Quan ens vam posar en contacte i a les primeres reunions amb els editors, una de les coses que ens van marcar és una mica de l'estructura, que suposo que si ja coneixeu els altres capítols, els altres llibres de la col·lecció, es marca o l'estructura que segueixen és més o menys semblant i la mateixa. La primera és que tots els capítols comencen amb una situació de partida. I, evidentment, són situacions de partida que són exemplificacions o converses de la sala de professors o converses de professors amb alumnes o activitats d'alumnes a classe o productes produïts, en el cas que tenim un QR on podem veure algun producte que ha fet la professora o algun producte que han fet els alumnes treballant amb aquestes tecnologies. Com veureu, després us ho ensenyarem, aquests QRs donen lloc a uns vídeos de YouTube on es mostra feina o part d'aquesta situació de partida. I després de l'estructura de la situació de partida, una vegada es fa aquesta situació de partida, us pregunta o es fa unes preguntes de reflexió a partir de la situació que hem generat o que us hem exemplificat. I aquesta és una manera de començar, la idea és aquesta, de començar a pensar i a reflexionar, perquè al llarg del capítol aniran sortint referències o a meitat o al final d'aquest punt o aquesta situació de partida. I, per tant, després es desenvolupa el tema, el desenvolupem, cada tema té les seves característiques i veurem alguns exemples, però, com ha dit abans l'Albert, hi ha evidències científiques, fonaments teòrics, està molt recolzat i té amb tots aquests articles bastant actuals i alguns no tant, però que es necessiten, intercalant també preguntes de reflexió, consells i també hi ha molt de referències creuades, tant en altres capítols, perquè com que marquen, per exemple, les xarxes socials es fan servir amb l'aprenentatge mòbil. Doncs hi ha sempre referències creuades d'aquest tipus, de que si has partit d'un... No hem vist mai el llibre llegir-lo de l'1 al 10, sinó que hem vist sempre aquest llibre de pots començar per un capítol i continuar per un altre o pel que t'interessa, però el fet que tu estàs en un capítol fa que moltes vegades te dirigeixi a altres capítols en els que es fa referència. I, per tant, va molt entramat en aquest sentit.
I aquesta és potser la idea. I després tenim la conclusió, que tanca el capítol, normalment també fent referència a la situació de partida, relacionant-ho amb els continguts del capítol i, evidentment, això també és una cosa marcada que ens deien poseu 3 referències bibliogràfiques comentades al final de cada capítol i hem sigut bastant obedients. En algun cas no n'hem fet 3, n'hem fet 2 perquè no calia allargar-nos més del compte. Doncs comencem una mica per veure una mica d'exemples, d'acord? Seguirem una mica l'estructura de... Us ensenyarem alguna situació de partida, us ensenyarem algunes coses del desenvolupament d'algun capítol i us ensenyarem algunes coses de final perquè veieu una mica exemples de com està treballat aquest llibre. Olivia. Molt bé. Doncs aquest és el començament del capítol de la realitat ampliada i realment volíem fer alguna cosa que permetés veure als professors que potser no tenen tant de contacte amb això de la realitat ampliada, la realitat virtual, sona molt de videojocs. No és tan comú veure-ho i explotar-ho a l'aula. Llavors ens va semblar molt important fer una activitat nosaltres que permetés visualitzar i tenir una idea concreta de què era allò que estàvem parlant. I després de pensar-ho molt vam decidir fer aquest punt de partida en el qual una professora vol desenvolupar activitats de lectura i escriptura amb els seus alumnes i ella mateixa crea a partir d'una imatge, d'aquestes imatges que són de 360 graus, i a partir d'aquesta imatge i fent servir una aplicació que no sé si coneixeu que es diu ThinkLink, que et permet posar les imatges diferents punts que és on s'obre, i aquesta és la part de la realitat augmentada, on es poden posar àudios, vídeos, imatges i jugar una mica amb tota aquesta multimodalitat que és tan important en el desenvolupament de la competència comunicativa digital. Doncs bé, el que fa aquesta professora és crear una història dins d'aquesta imatge, fent servir aquesta imatge i diferents elements, i aquest producte, aquesta història que està dins d'aquesta imatge serà el model que faran servir els seus alumnes per després crear les seves pròpies històries. Si vols posar el vídeo, Joan Tomàs, perquè es vegi una miqueta. Ara estàs sense micròfon, Joan Tomàs, però suposo que estàs dient alguna cosa així com... Estic canviant el d'això perquè ho veieu una mica i perquè a vegades és difícil explicar aquest tipus de coses sense tindre aquesta referència molt visual. A més, per explicar conceptes de multimodalitat, no? D'un text i d'un text d'això. Llavors, per això vam arribar a fer aquestes coses concretes que es pogués veure. És un llibre sobre tecnologia i hauria d'haver productes tecnològics que es poguessin veure. Doncs ara estic intentant, un segon, estic anant a buscar el vídeo perquè ho veieu. Al final no vam anar directament en el producte de ThinkLink, sinó que el que fa és que la professora, que en aquest cas és l'Olivia, explica com ha muntat aquest entorn de 360 graus interactiu que acaba sent una realitat ampliada. I, per tant, ara compartiré un segon, que tinc que posar el compartir l'àudio, perquè si no, no ho veureu i veureu una mica d'això. Suposo que ho veieu ara? El veieu? Sí. Sí? Ok, gràcies. Doncs us el poso, si em deixa. Posarem un trosset només, no el posarem tot, però el teniu a YouTube. Ai, ara... No, és que m'ha creat una cosa que no vull. Ara. No em deixa. Mira que ara em falla la tecnologia, ja ho he dit abans. Aquesta és la història que he creat per treballar la classe amb els meus alumnes i que després els servirà com a model del que m'agradaria que fessin ells mateixos
escrivint i creant les seves pròpies històries. Jo he escollit aquesta imatge de 360 graus perquè m'ha semblat que tenia aquest punt misteriós i molts elements que em podien servir d'inspiració per fer una bona història. Em va agradar especialment aquest llibre, Al centre de la història, que és un llibre impossible de 2 lloms, que em va fer pensar en 2 històries en paral·lel que podia fragmentar i fer com una caça del tresor, de forma que els alumnes, dividits en 2 equips, busquessin els fragments d'una història i els posessin en ordre. He posat les instruccions aquí, en taronja, en aquesta icona, i he marcat també amb una icona taronja i en forma de caseta l'inici de la història que tots han de llegir. Però a partir Ho deixem així? Sí, sí. Així, el deixem així amb el cliffhanger que diuen els anglesos, allò d'això, la història, que podeu descobrir si teniu... Si seguim el codi QR. Exacte. I podreu accedir per veure què ha passat. Llavors, clar, el capítol va entorn d'aquest producte i d'aquesta explicació que fa la professora i a partir d'aquí es comença a treure tota la part teòrica, tota la part pedagògica, tota la manera de construir i la raó i les funcions i els objectius d'aprenentatge que es volen aconseguir utilitzant aquest tipus de tecnologia. Sí? Sí. Continuem. Va, continuem. Una altra situació de partida és aquesta de la classe inversa, no? En aquest cas no expliquen una situació, sinó que són 2 professors parlant i en aquest cas hem fet servir el valencià perquè hi hagi tota una varietat de diferents tipus de varietats del català i llavors són 2 professors parlant a la sala de professors en el que un està construint un vídeo interactiu i explica aquesta manera de vídeo interactiu. Els vídeos interactius o els vídeos explicatius són part de la classe inversa i llavors es comença a explicar aquesta idea d'introduir un vídeo a la fase de casa per després fer la pràctica a l'aula. I això dona peu a anar entenent què és això de la classe inversa, què funciona, donant també veure les limitacions que hi ha fent classe inversa, quins problemes els professors es poden trobar a l'hora de dissenyar aquest tipus d'enfocament a l'aula. I, per tant, veieu que una de les preguntes finals de reflexió és quines avantatges i desavantatges creus que té donar una explicació gramatical abans de la classe. I a partir d'aquí comença tota aquesta reflexió que es anirà veient al llarg del capítol. Com veieu, són 2 tipus de situacions de partida que ens ajuden a anar després desenvolupant la part més teòrica i pràctica, com ha dit l'Albert al principi. I aquest és un exemple d'aquesta part pràctica que està dient el Joan Tomàs. En aquest cas, continuem en el capítol de la classe inversa i el que podeu veure és una taula on es descriu amb una mica més de detall com plantejar-se aquesta classe inversa si es vol treballar amb alguna habilitat comunicativa concreta. Llavors, si el que vols a classe presencial és practicar la interacció oral, doncs què fan els alumnes a casa i què fan a classe. En aquest cas, l'exemple és amb un debat. Però si el que vols és que els alumnes escriguin a la classe pràctica, doncs què han de fer els alumnes primer a casa, quina és la part de teoria que s'han de preparar
i quina és la part que faran a casa. I podeu veure que està punt per punt, no? Què és el que han de fer els alumnes a la classe. O sigui i és sempre aquesta idea de que els professors que llegeixin aquest llibre ho tinguin fàcil a l'hora de portar a terme aquestes propostes i no es quedi tot en una teoria que després que sembla molt interessant però després no saps com portar a terme, no? I em sembla que tenim un altre exemple d'aquest tipus, Joan Tomàs. En aquest cas... Tenim el d'aquell que us deia de productes digitals, on els hi donem, per exemple, aquí hi ha només uns extractes, és molt més llarg. Doncs, per exemple, els hi donem una idea de planificar una infografia interactiva. Haurem parlat de la multimodalitat, de com fer treball, que és la part textual i la part d'imatge, parlarem d'aquest tipus de coses, però a l'hora de la veritat donem un exemple d'una activitat, un procediment, que és a l'inici, per exemple, de fer una infografia d'una guia pràctica per viure a Catalunya. O, en aquest cas, d'un mural digital. El típic allò de fer servir un Padlet, d'aquests murals que hi ha, doncs quines possibilitats hi ha i, per exemple, fer un Padlet sobre els dialectes del català, construir això amb els alumnes. I, per tant, donem tota la introducció de la tasca, com organitzar el mural, com elaborar-lo i donar aquestes opcions. O, per últim, el podcast, no? Doncs com planificar, treballar en podcast no és tan senzill, és molt... Em sembla que estem plantejant tasques i productes que són molt potents a nivell d'aquest enfocament més per tasques, de treballar a nivell... I, per tant, es necessita, i creiem que els docents necessiten, tots aquests models de planificació que després ho poden adaptar canviant la temàtica. Però ja tenen l'estructura d'aquesta planificació que els pot ajudar a tirar endavant. I aquí, aquí és una mica el mateix. En aquest cas és tota una planificació completa d'una unitat. Si abans veiem com fer petits productes, en aquest cas el que estem veient és tota la planificació de la unitat didàctica des del començament fins al final i com introduir tots els elements de la gamificació dins d'aquesta proposta, no? I la veritat és que és una proposta molt maca que es diu El regne de la paraula perduda i teniu descrit tot el context, que és el que servirà perquè els alumnes es fiquin dins de la història i d'alguna manera s'enganxin en continuar les missions i complir les missions i arribin fins al final. Teniu també, com deia, tots els elements, el sistema de punts, els nivells, les insígnies que heu de donar. Tota aquesta programació està pensada per fer servir Fantasy Class, que és un entorn virtual que ja et permet, et facilita tot aquest plantejament didàctic gamificat, però n'hi ha d'altres que es poden fer servir. I després tenim una per una totes les missions que hauran de complir els alumnes en aquest aprenentatge, que al final no deixen de ser pràctica de llengua, però amb un plantejament novedós, segurament, perquè no tothom ha tingut una experiència de gamificació a l'aula de llengües i que fa que sigui molt interessant. I finalment, una qüestió molt important, com avaluem tota aquesta feina i tot aquest treball, no? De fet, aquesta unitat didàctica és com al final de la unitat on es recull tota la teoria que s'ha anat plantejant per arribar a una qüestió concreta, a baixar, a aterrar-ho i donar com a mínim un model. És a dir, en molts casos tenim sempre això, des de la teoria, o anem des de la teoria a la pràctica, o anem des de la pràctica a la teoria. Però acabem sempre ajudant, guiant el docent per poder treballar el que estem plantejant d'una manera, intentem, efectiva. I, per últim, tenim el gran tema, que és el d'intel·ligència artificial generativa.
Aquí no l'ensenyarem perquè no tenim quasi temps, no? I fem preguntes, però aquest és un tema que també, si escanegeu el codi amb el mòbil, veureu un producte que és un producte teòric que plantejat perquè els alumnes l'hagin fet, és un vídeo d'1 minut sobre el Dia Mundial d'una cosa, en aquest cas era el Dia Mundial del Saxòfon, i el que es veu és com, utilitzant avatars, els alumnes poden treballar vídeos amb la informació. Llavors també s'explica com utilitzar la intel·ligència artificial, plantegem una espècie de model on diem què passa quan fa servir aquestes eines al principi del procés creatiu, que el fa servir d'una manera inspiradora, o quan el fa servir durant el procés creatiu, que llavors t'ajuda a la producció. No tens que ser especialista en fer un vídeo, el que l'hauràs és de seleccionar les veus, seleccionar els avatars, seleccionar la llengua, però el vídeo te'l muntarà l'eina, no caldrà. Per tant, serà un efecte productiu. O, si fem servir l'eina digital, l'eina d'intel·ligència artificial generativa, al final tindrà aquest caràcter o aquest objectiu avaluatiu de retroacció, d'ajudar-te, que també passa. O fer-ho com a posttasca. Podríem tindre un pòster que després el passem a vídeo, o d'aquest vídeo fer un pòster o una infografia a partir d'aquí. Per tant, aquest model que ja l'estem implementant en molts aspectes ens ajuda a pensar com la intel·ligència artificial generativa ajuda en aquest procés creatiu i llavors co-crees el producte comunicatiu junt amb aquesta eina, sigui utilitzant-lo abans, sigui utilitzant-lo durant, sigui utilitzant-lo al final o sigui utilitzant-lo en les 3 fases, depenent dels objectius d'aprenentatge que tu vulguis seguir. I, per tant, tenim aquí una mica d'explicació, en aquest cas de l'exemple, on aquest treball es pot fer i s'explica com fer-lo en 2 sessions i, com veieu al costat, tenim marcats en blau els moments on farem servir la intel·ligència artificial generativa. I en els altres moments en negre són els que aportaran els alumnes. Per tant, aquí es marca tranquil·lament o molt visualment la cocreació d'aquests productes digitals que es fan servir per aprendre. I llavors també s'ensenya una qüestió una mica tècnica de què faran els alumnes a nivell productiu? Doncs han d'escollir les veus, han de transferir el guió, han d'escollir el text i les imatges, han de seqüenciar-los, han d'escollir l'avatar. És a dir, que han de fer tot un procés també no només lingüístic, però també comunicatiu a nivell de producte audiovisual, amb unes eines que et faciliten aquesta part més tècnica que potser no sabríem. I em sembla que això és tot a partir d'ara. Doncs gràcies a la Maria Elisa, el Llorenç i l'Albert. Moltes gràcies, un plaer. Molt bé, moltes gràcies i res, fins a la propera.